Hola, molt bona vesprada. Avui el saludem en el test de magazine de Telesafor des de la Casa de Cultura de Gandia, perquè així, en la segona planta, on ens trobem ara mateix, podem visitar aquesta exposició fins al pròxim dia 22 d'este mes de juny. Quina exposició? Aquesta. L'Institut Laboral Tècnic Ausiàs Marc de Gandia, 1950-1973. Una experiència educativa avançada al seu temps. La promoció de 1969 com a contrast. Si és que volem saber quin és el contingut d'aquesta exposició que ens parla, ens acosta un moment puntual de la història de Gandia i que té darrere molta informació. Va ser un moment viscut de manera molt especial per aquesta primera promoció de 1969, que és la que ha plantejat aquesta idea d'aquesta exposició, i algunes d'aquestes persones ja ens acompanyen en aquest temps de magazín per a donar-nos els detalls. A nosaltres, Santiago Peiró, membre de la Comissió del 50 aniversari. Molt bona vesprada. Bona vesprada. També ens acompanya Salvador Rovira, que és el comissari d'aquesta exposició. Bona vesprada. Bona vesprada. I també com a membre de la Comissió del 50 aniversari, Jesús Escrivà. Jesús, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, fins al pròxim dia 22, aquesta exposició, que ho he dit bé, crec, ha sigut una iniciativa de la vostra promoció, la del 69. La promoció del 69, que som els que vam acabar en l'any 69. Nosaltres tots els anys hem estat fent paelles des de la primera vegada, i en el 2018, en el dinari, vam quedar d'acord que n'hi hauria que fer alguna cosa especial per enguany. I d'ahir va néixer muntar tota la documentació aquesta. Clar, perquè 50 anys no es compleixen sempre, i hi ha que celebrar-ho, i estem celebrant-ho en aquesta exposició, que ara després parlarem de com està estructurada l'exposició, però així darrere nostre tenim aquesta collita del 69 que està dedicat a aquest racó a vosaltres, a la vostra promoció. Aquesta és la collita més assaonada, per això té el seu espai particular. Jo no soc de la promoció del 69, jo soc una miqueta més vell. Jo soc de la promoció del 63. I la del 69, un referent, no? És un referent per diverses raons. Primera, perquè, com acaba de dir Santi, venen reunint-se pràcticament des que remataren tots els anys i organitzen un dinar, organitzen una paella, el que sigui. I bé, és una promoció molt activa, en moltes connexions entre ells, i bé, això ha sigut, diguem, l'element que ha fet sortir l'exposició. Jesús, tu sí que eres de la promoció del 69. Sí, jo soc de la promoció del 69, sí. Això suposa que són molts records, no?, que ja acompanyen durant tota la vida. Un moment molt especial en aquest Institut Laboral Tècnic Ausiàs Marc de Gandia, no? Sí, és que aquell institut no tenia, o sigui, aquell batxiller no tenia res que veure en l'actual. Allò era, vam començar, nosaltres començarem com a laboral i acabarem com a tècnic, que era el mateix, però bé. Nosaltres, el 69, el millor que hem tingut és que tots, som 34 els que vam acabar, per desgràcia sols n'hi falta un, que està molt bé, i tots els anys ens reunim perquè hem fet una gran amistat, i és el que ha dit antes Santi, teníem que celebrar que feia 50 anys que havíem acabat, i vam decidir fer això. Com Salvador ha sigut un dels que els últims anys es va ajuntar amb nosaltres, i ell és un home de gran experiència i un home que té uns coneixements per poder... D'esperit jove. No, i que té uns coneixements per poder poc o més o menys ser el comissari d'això, poc o més que menys, llavors vam decidir que ell seria el comissari i vam començar des de l'any passat a intentar organitzar això. Suposo que ha estat una tasca agradable, no?, organitzar aquesta exposició. Has començat a buscar material, recordar, compartir... Sí, ha sigut agradable i moltes vegades ens hem donat compte del que ha canviat el temps, perquè ara avui en dia agarrem d'aire de qualsevol cosa i tenim 3.000 fotos. Quan anem aquells anys, busques i la contestació tot és igual. Jo els tenia per on vaig casar i es va quedar en casa ma mare i després ho vam tirar tot, i per això els primers anys manca moltíssima informació perquè no n'hi havia res. Si demanar documentació, sí, els postos oficials pots trobar, però el que són fotos i coses, res de res. Ahir ha sigut el més dolent, que no havia res. Parlant de fotos, ens acostem una miqueta cap ací, vaig a vostè davant perquè per veure algunes de les fotografies, vingueu també els dos nosaltres, ací n'hi ha, per exemple,
fotografies que jo crec que demostren el bon rotllo que n'hi havia, no? El tipus de foto ja reflexa un poc més o menys l'època, sí, perquè sí. Veus els vestits, conforme els vestits, la gent i tot, és això. És pues, tota la vida. Això eren les famoses excursions que fèiem, perquè l'Institut Laboral tenia visites pues, des de los Altos Hornos, a manufactures metàl·liques madrilenya, a la seda de Barcelona, eren totes excursions, això que es fan ara de fi de curs, però eren que tot didàctiques per ensenyar-nos el que estàvem estudiant, com es feia, com es portava a terme. Parlem d'aquesta promoció del 69, va ser una bona oportunitat, Jesús, com a membre de la promoció, una bona oportunitat laboral, no? No, allò era algo que la gent no s'ho pot ni imaginar, lo que era l'Institut Laboral. Nosaltres teníem tallers, quatre classes de tallers, i en anteriors promocions van tindre hasta cinc. Nosaltres donàvem electricitat, donàvem carpinteria, donàvem fusteria, donàvem forxo, i donàvem hasta automòbil, van arribar a donar-se allí. I tot això compaginat en l'institut, o sigui, en totes les assignatures que tenien els altres. Sí. Entonces, clar, en aquella època, dissabtes i tot, anàvem a classe, a l'institut, i damunt, si et filles, mira les fotos, l'edat que teníem, allò era, vamos. I a més, per lo que diuen, que n'hi havia gent que deia que el laboral era res. Si t'apares a pensar, ahir n'hi ha una estadística, de 34 que érem a la nostra promoció, crec que 27, tots tenen carreres de alta alcórnia, no res de mestres, eh? O sigui, algun mestre, però vull dir que n'hi ha 27, o sigui, que tots van arribar a punts molt importants. Sí, no, volia añadir que efectivament l'ensenyament laboral tenia, diguem, dos vertents. Es tractava de preparar la gent per guanyar-se la vida. Parlem dels anys 50, principis dels anys 60, i bueno, hi havia molta gent que començàvem en el curs a lo millor 120, en la meva promoció, per exemple. Començàrem 120 aproximadament, n'acabàrem, no arribàrem a 30, però la gent que anava deixant seu, anava deixant seu perquè en sa casa feien falta els diners i havien après un ofici. Eren torners, eren fresaors, eren fusters, o sigui que immediatament, a partir de tercer curs i de quart curs de batxillerat, s'incorporaven a la vida laboral com a bons tècnics, com a gent en ofici, no? Això va ser una llavor extraordinària en tota la Safor. Això anava a dir, parlant del territori comarcal, perquè això era una oportunitat, no només per al cas de Gandia, sinó que era tot un atractiu per a tota la comarca. També tinc en compte que en 12 anys, acabant l'escola o es fent acabar, la gent se n'anava a treballar. Sí. I si no n'hi havia altra cosa, n'hi havia algun col·legi privat que donava, però no. I això va representar que tota la gent està... com diuen l'altre dia, de la família de cada un, han sigut la primera persona que es va dedicar a estudiar, no anar a treballar. I va ser una revolució, veure si convenien en bicicleta, en el tren que passava per ahí tot. Això era tota una gent dels pobles, tres d'un o set de l'altre, que va ser un canvi total per a tota la gent, tota aquella gent. Un abans i un després. Anem veient, mentrestant, perquè com està estructurada aquesta exposició, perquè estem en este racone que és la promoció dedicada a la promoció de 1969, que és la convoyanta de tota aquesta exposició, però comenteu-me com està estructurada l'exposició. L'exposició s'estructura com un homenatge a l'ensenyament laboral, als mestres que tinguérem, i després com a referent a la promoció del 69. Però va més enllà de la promoció del 69. El que hem volgut plasmar és un poc la història d'un institut, d'un tipus d'ensenyament, d'uns mestres que tinguérem que van ser extraordinaris. Sí. I, bueno, i després pues, totes les imatges que n'hi ha de situacions, actes en els alumnes i tal. Rendir homenatge a l'ensenyament laboral i a tots els que vam tindre la sort de poder formar-nos en l'institut. Fem una passejada tranquil·lament per aquesta exposició. Thank you.
Seguiment aquesta exposició al voltant de l'Institut Laboral Tècnic Ausiàs Marc en 1950-1973. I ara mateix estem veient el que va ser el primer claustre de professors de l'Institut a principi dels anys 60, dels anys 50. Bueno, una imatge històrica, important, històrica. Històrica, realment històrica, perquè bueno, perquè hi està don José Marí, està don José Camarena, està don Benito Orihuel, estan tots els grans mestres que tinguérem en l'Institut i que tots vam viure i en els que vam aprendre una barbaritat. No? Hi ha algunes imatges més pues, d'actes donant conferències als professors. I tot això es complementa en imatges de situacions d'alumnes, inclús n'hi ha per ahí fotografies de tallers, etc. És a dir, que aquesta gran secció, que és quizá la més ampla de l'exposició, el que vol és recordar els mestres i recordar els alumnes. I així també hi ha, en les vitrines hi ha, a part de les fotografies, hem de dir que hi ha també material com poden ser els blocs de nota de l'època, són curiositats, no? que està bé recordar-ho com a part d'aquesta història. I llibres de text, perquè nosaltres teníem assignatures pues, com en el batxillerat general, matemàtiques, física, química, però teníem assignatures molt concretes. Sí. Tecnologies, teníem cultura industrial, estadística, i tot això com a matèries sòlides, no? Geografia industrial, en fi, tota una sèrie de matèries que no se tocaven en absolut en el batxiller normal, vamos, en el batxiller universitari. Bueno, una curiositat, vam tindre un gran mestre que era Camarena i per tant nosaltres la geografia comarcal mos la sabíem al peu de la lletra, perquè les excursions visitàvem tota la Safor perquè ell era un enamorat de la Safor i, clar, nosaltres, aquesta assignatura, vamos, jo crec que no haurà hagut ningú mai en ningú batxiller ni col·legis que la vagin tocar com la van tocar nosaltres en aquells anys. Ha sigut una gusta i que tenen bons records. Pues des d'este raconet dedicat als professors i alumnes, posem el punt final a aquesta xerreta. Bueno, anem a recordar que conjunt, complementàriament a aquesta exposició, hi ha un cicle de conferències. La primera va ser el passat dia 6, a càrrec d'Emili Serfa i José Torres, parlant de l'Institut, una oportunitat comarcal aprofitada. I aquest cicle de conferències continua demà, dijous, dia 13, amb Vicent Soler, que es parla de l'accidentat camí cap a l'escolarització total, l'aportació clau dels instituts laborals i la connexió Elx-Gandia. I el dia 20 d'aquest mes de juny, Alexandre Molet es parla de Laboral, un batxiller excepcional. Són conferències que tindran lloc a les 8 de la vesprada, sí, en la Casa de Cultura de Gandia. Moltes gràcies, posem el punt i final. Ha estat un plaer compartir amb tots vostès aquests records d'aquest moment tan puntual i tan important de la història de Gandia i per extensió de tota la comarca Santiago, però moltes gràcies, un plaer. Gràcies a vosaltres. També com a comissari, moltes gràcies per explicar-nos, Salvador Rovira, aquesta exposició. Moltes gràcies a vosaltres. Perfecte. I també com a membre de la comissió membre de la comissió del 50 aniversari, Jesús Escrivà, moltes gràcies i enhorabona per aquesta activitat. Gràcies a vosaltres i bon esplà. Posem el punt i final, ja saben, fins al pròxim dia 22 d'este mes de juny poden visitar aquesta exposició Institut Laboral Tècnic Ausiàs Marc de Gandia 1950-1973. Una experiència educativa avançada al seu temps. Per no estar no res més, des d'ací, des de la Casa de Cultura de Gandia, ens acomiadem demà més, ací, en el temps de magasin a Telesafor.